Com us deia el dia que parlaven, començaven a parlar del projecte Àfrica, és algo fantàstic. Nosaltres anem a Àfrica com Fundació l'Espanyol i com a espanyol, sobretot amb una feina humanitària, amb ganes que el futbol, que és un vehicle per una educació, per un divertiment i per una quantitat de coses que necessiten els nanos, a l'Espanyol arribi a aquestes persones igual que arriba a les seves famílies. Tot això es comença amb el projecte a Nigèria. Crec que avui dia l'escola, després cediré la paraula a l'Òscar Riera, que és el director d'aquests projectes, l'escola està funcionant molt bé. I a part d'això hi ha una vessant molt menys important, però també per nosaltres important de l'altre cantó, que és la vessant futbolística de la qual parlarà després el nostre director esportiu, en Ramon. Per tindre aquests nanos aquí, per nosaltres és un absolut plaer. Si a més de tot això, després arriben a ser uns excel·lents jugadors de futbol, fantàstic. Però en primer lloc seran persones, estaran tutelats per nosaltres, estaran tutelats conjuntament. Aquesta segona temporada teníem l'objectiu d'obrir, signar l'acord amb una escola a Costa de Marfil, després d'estudiar un llarg informe de moltes acadèmies, vam escollir el centre de futbol de Trècheville, que està a la població de Gran Laú. Gran Laú és una població que està a 100 quilòmetres de la capital, Abidjan. És una població petita, però que té una escola, una escola de formació, d'estudis, normal, on el Frank Aboy és el seu professor d'educació física, i dins d'aquesta escola, on els nens estudien, també té una acadèmia de futbol. Frank compagina la seva tasca de professor d'educació física amb l'entrenador i tota l'acadèmia i també amb ser seleccionador nacional femení de Costa de Marfil. És a dir, que el seu perfil professional era excel·lent i el perfil de l'escola petita amb 65 nois des dels 12 als 17 anys era perfecte per començar la nostra tasca a Costa de Marfil. Vam començar l'any passat amb l'obertura de l'escola a Nigèria, ja van tenir diversos jugadors al draft. Ara els passos són lents perquè, com diu el Xavier, és complicat les administracions d'aquests països, però nosaltres seguim, no? Seguim, i avui és un dia important perquè un país doncs, amb tant talent, amb tant jugador, on realment l'Espanyol també pot treure un profit com més Costa d'Ivori, doncs, podem rubricar aquest acord. I repeteixo que és un pas més dins dels molts que vindran en el futur. Las alianzas que hemos firmado rozan el nombre de nuestra Academia de Fútbol en Costa de Marfil. Ha run in permitir a los niños a realizar sus sueños. También con esta asociación vamos a vender la imagen del Club Español de Barcelona en Costa de Marfil. Gracias, Dios te bendiga y te conceda la paz a Costa de Marfil. Muchas gracias.